I seguim amb les característiques dels textos argumentatius. Els díctics personals. Tenen una presència molt notable la primera persona del singular i del plural. L'emissor es fa present al text i per tant es compromet amb el missatge que transmet. També pot aparèixer la segona persona del singular o del plural. Amb aquesta presència es pretén apel·lar directament al receptor lector per a implicar-lo més, encara que aquesta apel·lació directa no sol ser molt habitual. Com es fan present aquestes presències? Per a les marques en primera persona hi és habitual l'ús del singular, com ja hem vist en l'exemple de l'ús del mòbil, el jo, per exemple, que identifica inequívocament l'emissor. També hi és freqüent l'ús del plural inclusiu, en què es pretén fer present al receptor i crear complicitat amb l'emissor. O bé el plural globalitzador o plural universal, com per exemple nosaltres els valencians, que inclou l'emissor i el receptor dins d'una comunitat compartida. Ara bé, l'autor d'un text argumentatiu, l'emissor, per implicar el lector, sol utilitzar el plural inclusiu sota la forma del pronom de primera persona del plural nosaltres. No sol fer una apel·lació directa al receptor, sinó que el fa còmplice a través del nosaltres, del plural inclusiu. La polifonia. S'inclou altres enunciadors al discurs mitjançant procediments de citació directa, entre cometes, o indirecta, amb verbs de dicció sempre amb la identificació de la font. I un altre mecanisme polifònic és l'al·lusió intertextual, que sovint apel·la als coneixements enciclopèdics del receptor. Què és la intertextualitat? Doncs és quan el text inclou referències a d'altres textos. D'acord? Això són al·lusions intertextuals, però de tot això anem a veure un exemple tot seguit. Com veieu, són dues adaptacions de dos textos de dos grandíssims autors com són Joan Fuster i Quim Monzó. Són dues referències importants dins els textos argumentatius. El valencià quant a l'assaig i Quim Monzó quant als articles d'opinió, entre altres coses. D'acord? Mireu. En aquesta adaptació de Joan Fuster, ell utilitza sovint, en el mateix paràgraf, citacions directes o l'estil directe per introduir altres enunciadors. Per exemple, diu: fa molt de temps que em propose aquest consell. Només hi ha una manera de llegir, que és rellegir. En aquest cas, s'introdueix ell mateix, amb unes paraules textuals que segurament va dir en un altre escrit. Un altre exemple d'estil directe és quan en la meva època d'estudiant vaig tenir fugaçment un professor docte intel·ligent que m'aconsellava, entre cometes, Juanito, un llibre cada dia. Joan Fuster introdueix un enunciador, un personatge, és en aquest cas un dels seus professors, i reprodueix les seues paraules textualment. I fins i tot hi ha un altre enunciador que és un amuno, on reprodueix també directament, ni per això utilitza les cometes, unes paraules seues. El saber no ocupa lloc, però ocupa temps. I també al mateix paràgraf utilitza l'al·lusió intertextual. Per què? Perquè hi fa referència a textos importants de la literatura universal i, per tant, no només reprodueix els títols, sinó que també apel·la als coneixements, es diuen enciclopèdics del lector, perquè segurament el lector ha de saber per entendre aquest escrit qui són els autors d'aquestes grandíssimes obres. Per exemple, l'autor de Guerra i Pau, com tothom sap, és Tolstoi.
o els germans Karamazov, l'autor del qual és Dostoyevsky, o El roig i el negre, Stendhal, o El cementeri marí, obra de Paul Valéry. D'acord? Això serien al·lusions intertextuals, és a dir, introdueix referències d'altres textos, en aquest cas el títol, però que el lector, per a tindre una comprensió total del text, hauria de saber també els autors. I ara anem als estils indirectes, és a dir, Kim Monzó també introdueix altres enunciadors en el seu text, altres personatges, però en aquest cas ho fa de forma indirecta, sense cometes, sinó utilitzant verbs de dicció, o de pensament, o, per exemple, anem a llegir-ho. Diumenge passat, al seu article al magazín, Andrés Trapello parlava, aquí està el verb en dicció, sense cap problema, de la URSS. Val? Això és un estil indirecte de citació. Val? I un altre. Diu, el motiu aleguen, qui alega? La premsa italiana alega que les majúscules criden molt l'atenció i és injust que el text, el nom d'un partit o una empresa, destaqui més que el d'una persona. D'acord? Aquí tenim exemples de polifonia, que de vegades també són habituals als textos argumentatius. I, per últim, la característica principal de qualsevol text argumentatiu és la modalització. Val? Què és la modalització? És el conjunt de recursos que donen mostra de la presència de l'emissor en el text i que, per tant, en reflecteixen la subjectivitat, que seria una de les diferències cabdals amb els textos explicatius o expositius, on es reflecteix precisament el contrari, és a dir, l'objectivitat. Hi ha diversos recursos lingüístics i no lingüístics modalitzadors. Anem a repassar-los. Recursos tipogràfics, signes de puntuació, les cometes, per exemple, o la lletra cursiva. Aquests usos remarquen el significat d'un mot o assenyalen que es fa servir amb un significat especial, habitualment irònic. Altres recursos tipogràfics que s'hi utilitzen, per exemple, guions, punts suspensius, parèntesis o la lletra negreta, etc. Elements lèxics valoratius és una característica de la modalització i, per tant, dels textos argumentatius realment important. Per exemple, d'adjectius que indiquen valoració, doncs n'hi ha molts, milions, quasi interminables, no? Perfecte, fantàstic, interessant, lamentable i un llarg, etc. De substantius valoratius, també, virtut, error, meravella, defecte, adverbis i locucions adverbials, també tots els adverbis acabats en ment són realment modalitzants. Pot ser a cau d'orella, etc. En qualsevol locució adverbial. Verbs que indiquen valoració, també n'hi ha molts. Creure, opinar, pensar, desitjar, necessitar, maltractar, arrasar, moltíssim. Les perífrasis d'obligació, probabilitat o dubte. En tot això són elements valoratius. Cal pensar, deu tenir menys edat, etc. Nacionals que no siguen enunciatives. Per exemple, la interrogativa, l'exclamativa, la imperativa, la dubitativa i la desiderativa. Fórmules d'expressivitat de l'emissor, interjeccions, invocacions i renecs. Mare de Déu, compte, vigila, etc. Unitats fraseològiques, refranys i frases fetes, prefixos i sufixos, val? Diminutius, argumentatius i fins i tot sufixació pejorativa, no? Xiconiu, carona, llibrot, peuarro, superlatius, resabut, pesadíssim, superbonic, etc. Canvis de llengua i de varietat, expressions col·loquials inclosos en un registre formal o el pas a una altra llengua. Com diu el poeta, verde, que te quiero verde. Aquest ús li passa igual en principi que a la lletra cursiva o
o les paraules que m'apareixen entre cometes, que és que tenen un ús irònic. I de recursos literaris, els principals són la ironia, la comparació, la metàfora, la hipèrbole i les interrogacions i exclamacions retòriques. I res més. Això és un breu repàs als texts tentatius. Us deixo amb els aforismes del gran Joan Fuster i fins i tot un enllaç que el trobareu a la presentació on podreu conèixer aquesta tècnica magnífica i reconeguda del gran Joan Fuster. Moltes gràcies.